Amb una moto robada circulaven per sobre la vorera en molts casos i estiraven la bossa d'una dona. Amb aquesta estratègia van aconseguir tot això que veuen: carteres, ulleres de sol, joies, fins i tot un fonendoscopi. Els Mossos d'Esquadra els han detingut i han exposat tot el material robat que se'ls va trobar perquè les víctimes puguin recuperar el que és seu. La Montserrat no ha tingut sort, no ha localitzat res, i fer aquest tràmit a la comissaria li ha fet recordar aquella mala experiència. Una moto por encima de la acera en contradirección, me tiró por el suelo, me llevó el bolso que llevaba todo lo que llevaba dentro no vi si eran blancos o negros porque iban con el casco y ya está. Y suerte que no me rompí ningún hueso porque tengo amigas que han pasado un mes en la clínica de romperse algún hueso. De moment, als dos individus que ja han ingressat a presó se'ls imputen 16 estrebades, sobretot a dones grans o turistes, i el robatori de la moto amb què actuaven. Amb tot el que s'ha recuperat, la policia sospita que podrien estar relacionats amb altres casos i no dona per tancada